Sí, és una derrota doncs, que com totes doncs, també couen, no? Penso que al final no hem pogut puntuar i doncs, ens generem una miqueta amb aquesta sensació d'agradolça, però bé, això és Europa, el nom del Calafell està amb els millors i això ens ha de fer feliços, no? Això ja d'entrada. Sí que és veritat que penso que hem competit molt bé, hem dut el plantejament del partit a l'extrem en molts moments i crec que evidentment sabíem contra qui jugàvem i les precaucions que havíem de prendre. Hem fet un molt, molt bon treball defensiu i un molt bon treball al contraatac i penso que doncs, al final ells han tingut les seves ocasions, nosaltres les nostres, els hem limitat penso que molt bé. Evidentment sabíem que el pes del partit l'havien de portar ells, hem de pensar que és una plantilla doncs, plegada d'internacionals, de campions del món, plantilla superprofessional, dissenyada per guanyar títols, contra un equip que som nosaltres que ens estem construint, bàsicament, i anem fent passet a passet. És un passet en Europa doncs, que ens serveix per construir-nos i que, evidentment, doncs, marxem contents pel tipus de plantejament, de joc, de com hem dut el partit, però no podem marxar contents del tot perquè al final ens anem amb les mans buides.